L'hongarès Ladislao Kubala va fitxar pel Barça l'any 1950. El seu joc va causar gran impacte entre els aficionats perquè Kubala era capaç de fer coses mai vistes. L'equip va començar a guanyar títols i l'estadi on disputava els seus partits, el Camp de les Corts, es va quedar petit. Aleshores, la directiva que presidia Francesc Miró Sans va decidir construir un camp nou. A la penya Solera i això, doncs ja van viure els dos anys o tres que va durar les obres, una gran alegria que es va culminar doncs, el dia de la inauguració, la Mare de Déu del mes de setembre. El mes de novembre de 1953, Francesc Miró Sans va arribar a la presidència del Barça i només 4 mesos més tard ja es col·locava la primera pedra del nou recinte. 60.000 aficionats la van acompanyar en una marxa històrica des del Camp de les Corts fins als terrenys on s'havia de construir el Camp Nou. Es tractava d'uns solars als afores de Barcelona, prop de la Maternitat, que el club va començar a adquirir l'any 1950, quan presidia la Junta Agustí Montal Galobart. Els arquitectes Francesc Mitjans Miró i Josep Soteres, amb la col·laboració de Lorenzo García Borbón, van dissenyar un nou estadi amb capacitat per 90.000 espectadors, amb previsió d'ampliar-lo per acollir-ne 150.000. El vell Camp de les Corts n'havia arribat a tenir 60.000. El Camp Nou es va construir entre 1954 i 1957. L'obra va costar uns 288 milions de pessetes, xifra 4 vegades superior a la del pressupost inicial. Com que la despesa es va desbordar, el club va haver de demanar una sèrie de crèdits bancaris que li van permetre construir el camp, però que el van endeutar per molts anys. I que si en vez d'haver demanat, em penso que eren exactes, 300 milions de pessetes per la construcció, s'havien demanat 600, el setanter els hauria deixat d'acord. I hauríem tingut desahogo económico. I no hi hauríem hagut de vendre els Ulls Suárez, per exemple. La requalificació dels terrenys del Camp de les Corts va salvar la malmesa economia del Barça. Aquesta operació urbanística es va tancar l'agost de 1965. Mesos més tard, desapareixia el vell estadi construït l'any 1922 gràcies a l'entusiasme de Joan Gamper. Finalitzaven així 8 anys de dures negociacions. I li vaig dir, Porcioles, tingues en compte que estem aquí per un motiu. Es va inaugurar la nova casa dels barcelonistes. Els actes litúrgics, oficiats per l'arquebisbe de Barcelona, Gregorio Modrego, van obrir la històrica jornada. També hi va haver una desfilada de jugadors i exjugadors del Barça i de representants de les penyes i dels clubs de futbol de Catalunya. Alguns socis van participar activament en la cerimònia. En la inauguració d'aquest camp, jo en aquelles èpoques jugava amb l'equip del poble, Martorell, i vam vindre en la presentació de l'equip aquell, tres, jo i dos companys meus, i vam trepitjar la gespa. Ens va molt emocionant, sí. Nosaltres estàvem en un esbar Barcelona, i vam fer un desball de la inauguració d'aquest camp, precisament. Estàvem amb l'esbar Barcelona i vam fer aquí també una de les ballades que es van fer quan la inauguració. T'ho imagina't. El plat fort d'aquell dia de la Mercè de 1957 va ser el partit que el Barça va disputar contra una selecció de Varsovia. El president del Barça, Francesc Miró Sans, va fer el xut d'honor i el paraguaià Eulogio Martínez va marcar el primer gol de la història d'aquell estadi, que l'afició va rebatejar ràpidament com a Camp Nou.